dels Aliments té com a seu principal, aquí al carrer Motors, tenim aquest magatzem, que més o menys té uns 2.000 metres quadrats. Després tenim un magatzem cedit per Mercabarna, el mateix Mercabarna, que vam ampliar l'any passat i que té també més o menys uns 600 metres quadrats. Després, a la zona de l'Azal, tenim també una nau cedida per l'Azal de 1.200 metres quadrats, que allà el que fem és tota la gestió de la Unió Europea. I després, des de fa temps, la Fundació s'ha plantejat intentar buscar magatzems intermitjos, perquè com nosaltres el magatzem de Barcelona és tota la província de Barcelona, això inclou que venen entitats de Manresa, del Berguedà i de Solsona. Què passa? Hi ha entitats petitones que a vegades fer el trajecte de quasi 90 quilòmetres per venir aquí al carrer Motors, en funció de la tipologia d'entitat, han de recollir 150 o 200 quilos. No és que no els hi surti a compte, perquè venen, ja fa anys que la Fundació es planteja buscar magatzems intermitjos. En tenim un a Sabadell, per exemple, per tota l'àrea del Vallès. Ara al Maresme també s'està gestionant un magatzem i des de fa poc, abans de l'estiu, es va poder inaugurar a Manresa mateix un magatzem intermig per donar la distribució única a totes les entitats del Bages i algunes en particular del Berguedà, que va ser una gestió que s'ha d'agrair també que va intervenir la Fundació Rosa Oriol, l'empresa privada Pirelli, l'Ajuntament de Manresa, la Diputació de Barcelona i la Caixa. Un magatzem regulador per evitar desplaçaments innecessaris i despeses innecessàries que es poden dedicar a altres qüestions més prioritàries. Cada viatge a Barcelona ens costava a les entitats uns 150-200 euros i ara un tràiler ens costa 350 euros. Per tant, no hi ha color. És un magatzem pioner amb aquesta tasca que es farà a Catalunya. Hi havia molta problemàtica a nivell de les entitats de la comarca que tenien que anar sempre a Barcelona a buscar els aliments i hi havia una necessitat, diguem, per fer-ho més proper a les entitats d'aquí. El que estem fent aquí a Manresa, en les comarques del Bages, Berguedà i el Moianès, que es puguin fer en altres comarques també, per poder agilitzar el funcionament del Banc dels Aliments de Barcelona i, per exemple, quan hi ha producte, verdura, per exemple, o fruita que ens arriba des de Múrcia, que no hagi de fer el viatge a Barcelona i després cap aquí. Hem marcat uns dies fixos cada mes, a partir d'ara, cada entitat de cada poble de la comarca que té aquest servei de repartiment d'aliments a la gent més necessitada, tenen un dia marcat per baixar a recollir el material, un cop al mes. Perquè els aliments que arribaran aquí des del Banc d'Aliments de Barcelona arribaran paletitzats per distribuir a les entitats. O sigui que aquí hi haurà un equip entre 3 i 10 voluntaris que estaran gestionant això i després estan els voluntaris de cada una de les 15 entitats que hi ha, que són els que gestionaran el venir a recollir i el portar-lo a cada entitat al territori per repartir-lo. A Manresa hi ha, a la plataforma dels aliments, 80 voluntaris que treballen cada setmana. Si multipliquem en tot el territori, jo penso que això està mobilitzant més de 250 persones en tot el territori, persones voluntàries que fan que aquests aliments arribin a les famílies, però a més que estan fent un treball amb les famílies per sortir d'aquesta necessitat. Portàvem un cert temps, 4 o 5 anys, intentant de fer aquest projecte, però sempre hi havia alguna cosa que no acabava de quallar. Se li va explicar al Sor Lucía i la Sor Lucía, evidentment, com ja sabeu com és, té molta empenta, té molts ànims i molta ganes de treballar i no s'arronsa, doncs diu, això intentarem fer-ho. Va ser un local que inicialment va costar molt d'aconseguir, perquè ha estat un conjunt de circumstàncies propícies quan ha aconseguit, i voldria destacar aquí sobretot l'acció de dues persones, dues dones, que és la regidora de l'Ajuntament de Manresa, Àngel Santolària, i Sor Lucía Caram. Sense aquestes dues persones difícilment hauríem pogut arribar a tenir aquest local. Perquè sumant esforços multiplicarem els resultats, evitarem el malbaratament d'aliments i optimitzarem els recursos de totes les entitats.